Vic, 41,2%. Aquells que tenen dret a vot a les eleccions, 48,4%. Vidrà, 63,7%. Viladrau, 47,6%. I dades globals de la comarca d'Osona, comptant totes les persones que han participat, tant els que tenen dret de vot a les eleccions com els que no, 41,1%. Les dades en quant al vot sí, no, abstenció o en blanc encara estan acabant-se de determinar, però no estaran per sota del 96-97% a favor del sí. En un termini molt breu de temps, més de 2.000 persones hem estat treballant d'una manera activa, sacrificada, voluntària, sense cap mena de retribució, amb la persecució per part del govern espanyol i per part del govern de la Generalitat. Ho hem fet tot dins de la més estricta legalitat, oferint als ciutadans la possibilitat de votar d'una manera equilibrada i amb plenes garanties, més enllà de les que demana la llei espanyola, complint els requisits de Nacions Unides, que poguessin votar sí, no o en blanc a la independència de Catalunya. Aquests són els resultats. Esperem que aquells que tenen la responsabilitat de complir el mandat del poble ho facin, perquè som el poble i com a poble diem que no n'hi ha més que una sola veritat indiscutible. No hi ha res que estigui per sobre de la voluntat popular. No hi ha res que estigui per sobre de la voluntat dels catalans. No hi ha res que estigui per sobre de la democràcia, del vot i de les llibertats. En aquesta mateixa plaça, en aquell palau, el bisbe Torres i Bages va dir: Catalunya serà cristiana o no serà. S'equivocava. Jo avui vinc a dir-vos: Catalunya serà independent o no serà. Que Déu us beneixi. Visca Catalunya lliure! Seguit, superar tots els obstacles i més de 2.000 persones hem tingut una mobilització social sense precedents que hem estat capaços d'organitzar un referèndum amb totes les garanties i per a tots els ciutadans. El resultat ha estat esplèndid en quant a la participació i esplèndid en quant al resultat, perquè la democràcia sempre s'obri camí, les llibertats sempre s'obren camí i els obstacles de les autoritats ja van fer caure la dictadura de Franco. També farem caure la dictadura d'Espanya sobre Catalunya. Els osonencs han votat massivament, sobretot els osonencs, i això s'ha de plànyer, que tenen la nacionalitat, ha tingut una més baixa participació el dels nous catalans, i han votat massivament a favor de la independència, uns i altres, per sobre del 96%. La via estatutària, Espanya ha demostrat que està morta. Les institucions espanyoles han demostrat que està morta. Els partits polítics espanyols han demostrat que està morta i la seva titella, el Tribunal Constitucional, està demostrant que està morta. La gent demostra votant què és el que vol. En una democràcia la gent es pronuncia, el poble es pronuncia votant. A partir d'ara, continuar treballant a favor de la voluntat popular, de la democràcia, de les llibertats i de la lliure decisió dels catalans. Thank you.